Bueno, bona nit. Estem aquí una jornada castellera, aquí a la plaça de la Vila, de Santa Coloma de Gramenet. Estem amb Jaume, cap de la colla, no? Sí. Què és aquesta jornada que heu fet aquí avui? Aquesta és l'última actuació que tenim aquí a Santa Coloma, perquè fem quatre actuacions, el juny, el juliol, el setembre per Festa Major, i per tancar temporada fem una trobada aquí ara el tercer dissabte d'octubre, que és la trobada de tardor. I quines colles han vingut aquí a col·laborar una miqueta amb vosaltres a recolzar? Perquè sou unes colles no molt grans, però que us apoyeu unes a les altres, no? Sí, són colles petites que ens ha venit molt bé i ens donem ajuda, perquè al cap i a la fi fer castell, el més divertit és que els castells surtin bé i la festa ja ens la donarem després. Però què és, la colla de Mollet i quina era l'altra? Sí, ha vingut la colla de Mollet i Castelldefels. Malauradament, la Global de Salou no ha pogut venir per problemes econòmics, que l'Ajuntament no li ha pogut donar diners per poder pagar-se l'autocar. Sembla ser que heu fet algun petit rècord avui. Heu pujat una miqueta el que teniu fins ara establert amb el número de... Explica-m'ho tu, no entenc jo d'això. No, no és un petit rècord. O sigui, Santa Coloma ha fet castells de 6, de 7, però feia anys que estàvem de baixada i no fèiem castells, fèiem castells de 4, de 5... Com a molt podíem tirar per aquesta trobada anys enrere, podíem provar un 3 de 6, un 4 de 6, però malauradament mai hem pogut descarregar-lo perquè la canalla se'ns feia enrere. Bueno, doncs pues res, que la cosa és molt curteta. Si vol fer alguna crida, que vinguin algun dia, alguna hora, a col·laborar amb vosaltres, on habitualment esteu entre setmana, on esteu i on tenen que anar? Estem a la plaça Manent, el que, és ara, el que era antigament el col·legi Manent, a la plaça al costat del Mas Fonollar, entre el carrer Sant Jeroni i Sant Carlos. I tornant enrere, el que hem fet no és història, però sí que ho és perquè feia molts anys que no aconseguíem descarregar tres castells de 6 en una mateixa trobada. Feia, doncs, no sé, 7-8 anys. I el que necessitem és molta gent i gent que vulgui venir a passar-s'ho bé. Perquè al cap i a la fi, fer castells, el més bonic és tenir una família de 60 persones. Què esteu, cada dia o algun dia de la setmana? No, assagem dimarts i divendres. Els dimarts assagem de 7 a 9 en època escolar i quan estem a l'estiu pues, assagem de 7 i mitja a 10 i els divendres pues, assagem de 7 i mitja a 10, 10 i mitja, depèn de com vagi l'assaig. I després ens quedem al local sopant tots allí fent germanor. O sigui, som una família, som 60 familiars que fem castells. Bueno, pues ja ho heu vist, teniu que anar a col·laborar i bé, molta sort. Gramenet TV, Santa Coloma Gramenet. Thank you.
Thank you.